i és evident que les dones, per cultura, per tradició, tenim una jerarquia de valors diferent de la jerarquia de valors que tenen en general els homes. Generalitzar sempre és equivocat, és a dir, hi ha homes que tenen una jerarquia de valors més femenina i hi ha dones que tenen una jerarquia de valors més masculina, però no podem fer teoria sense fer abstracció i sense generalitzar. Aleshores, li falta autoestima. Aquesta és una idea que jo he treballat una mica, no? L'autoestima, un dels filòsofs de la justícia més importants de l'actualitat, que John Rawls, considera que és un bé bàsic, que la societat, que l'Estat, proporcioni les bases socials per l'autoestima, ell ho diu així, no? Les condicions per l'autoestima. L'autoestima en el cas de les dones, no? És molt més difícil d'aconseguir. Per què? Perquè no es donen aquestes condicions socials de l'autoestima. I per què no es donen aquestes condicions de l'autoestima? Perquè es viuen aquesta esquizofrènia de no saber exactament. Jo diria, per agafar una mica el llenguatge de Milagros, no? No saber quins són els propis desitjos, no? Perquè els desitjos es construeixen socialment també, no? I ens venen donats. És a dir, nosaltres no desitgem allò que des d'una certa neutralitat volem, sinó que els desitjos ens venen donats per el que és la societat, el que la societat espera de nosaltres, el que la societat reconeix com un desig que s'ha de satisfer. Aleshores, jo vull insistir molt en aquest punt, l'emancipació de la dona hauria de significar un canvi en la condició humana, en la manera de concebre la condició humana. He dit que és una realitat oberta, la podem omplir de la manera que vulguem. La manera com l'omplim, de la manera com l'omplim, es deduirà, se seguirà un canvi, no només en les dones, sinó en general en la societat, que és el que em sembla que s'hauria d'intentar. Una cultura patriarcal o una cultura androcèntrica no només ha sigut opressora i dominant, ha comès molts errors respecte a la manera de concebre què era la condició humana i com ens havíem d'organitzar col·lectivament. Ignorar el món de la dona és ignorar no només a la dona com individu, sinó ignorar les circumstàncies de la dona. Penseu en aquella expressió d'Ortega, no? Jo soy yo y mi circunstancia. El jo és una manera d'entendre també la llibertat relacional. No? El jo s'entén en la seva circumstància, no s'entén aïllat de la seva circumstància. Aquest ha sigut l'error de la modernitat i l'error de les teories del contracte social, no? Entendre el jo com un àtom que s'identifica amb tots els altres àtoms, que són individus, no? Aïllats de les seves circumstàncies particulars. El món, dic, que ha estat construït i formulat d'una manera patriarcal, ha ignorat la circumstància de la dona, i aquesta circumstància de la dona és una circumstància que segueix existint, encara que la mateixa dona s'ha volgut alliberar d'aquesta circumstància. Perquè a mi em sembla que aquest ha sigut també el primer error d'un feminisme de la igualtat. Intentar igualar la dona a l'home i per tant eliminar la circumstància de la dona. No existeix, no ha d'existir. És una circumstància que ens esclavitza i per tant eliminem-la, borrem-la, volem ser homes. Simone de Beauvoir és una mica l'arquetip, no? Que en el seu moment s'entén, no? És a dir, jo no vull tenir fills perquè m'estimo més ser escritora, ser filòsofa. No? Aquesta manera de pensar és ignorar una circumstància que sempre ha estat al voltant de la dona. Jo és així com entenc la diferència. Jo no entenc la diferència com una diferència
essencialista ni ontològica, és una diferència cultural, és una diferència de tradició, d'història, no? Que ha anat evolucionant, és a dir, que s'ha anat distribuint el treball d'una manera no justa, no equitativa, i ha caigut en el costat de les dones una sèrie de tasques que han determinat la seva manera de pensar i fins i tot la seva manera de desitjar i de ser, perquè la tradició és importantíssima, la història és importantíssima. No? Bé, com definiríem aquesta circumstància de la dona? Aquesta circumstància que jo dic és real i a més ha de seguir existint i seguirà existint, ho vulguem o no vulguem. Aquesta circumstància és l'àmbit del cuidado, ho dic amb un castellanisme, no? Però és perquè si dic cura em sembla que és més equívoc, no? El cuidar i la dependència. El concepte de cuidar ja té una certa volada, no? Ja té una certa tradició, sobretot dintre de la filosofia moral i política feminista. No? La dependència no tant, i per això voldria insistir en aquest valor de la dependència i realitat de la dependència com una circumstància que ha estat sempre a prop de la dona i que no només és irrenunciable, és a dir, és una circumstància que no podem eliminar, sinó que segurament creixerà més, no? Per això avui ens comencem a preocupar per les persones dependents des del punt de vista polític, no? I comença a haver polítiques per la dependència. És veritat que les detractores del feminisme de la diferència volen ignorar tant el cuidar com la dependència, però la dependència no ho sé, perquè em sembla que encara no han entrat en aquesta guerra, no? Però el cuidar realment és una lluita, no? Entre els dos feminismes, perquè les defensores del feminisme de la igualtat pensen que el cuidar ha sigut una tasca sempre femenina, realment, però precisament ha sigut allò que ha marcat més la servitud de la dona. La dona no ha tingut més remei que cuidar dels seus fills, dels malalts, de les persones grans, i per tant, reivindicar el cuidar com un valor, pensen, és negatiu per la dona, i per tant ignorem aquest valor. És una manera de pensar similar a, bueno, típica a la de l'abstracció de l'universalisme i de l'individualisme modern. No? Ignorem tot allò que no encaixa en les nostres teories. No? Jo crec que aquest àmbit, insisteixo, seguirà demandant la presència de moltes persones, siguin homes o dones, no? Seguirà existint, i per tant no el podem eliminar, l'hem d'abordar amb una mentalitat diferent. Què és una mentalitat diferent? Una mentalitat diferent vol dir abordar-lo des de la teoria política, abordar-lo també com un problema polític, i abordar-lo també com un problema personal. O sigui que aquí aquell eslògan del personal és polític no es pot complir del tot, entenc. És a dir, hi ha una part d'aquesta exigència personal que pot ser garantida, pot tenir un ajut polític, però hi ha una part que no, i això és fonamental. Carol Gilligan, que va ser una de les filòsofes, bueno, la filòsofa que va començar a parlar del cuidar com un valor fonamental, deia, va dir en el seu moment va fer una afirmació bàsica, que és que el cuidar és un valor tan fonamental com la justícia. És a dir, la justícia no és suficient per fer front a totes les necessitats humanes. No? És més, si aquestes necessitats humanes no s'aborden des d'unes exigències personals, la justícia també trontollarà. La justícia és el mateix que passa, jo faig la mateixa comparació, entre la justícia i la solidaritat. No?
No tots els problemes que ha d'abordar la justícia poden ser resolts o poden ser abordats des del punt de vista del dret